I ja es coneixen els primers detalls de l'ERO de Bankia que es va començar a negociar ahir mateix. Segons el sindicat Unió Obrera Balear, l'entitat voldria prescindir de 187 llocs de feina a les illes. Sí, de fet, les Balears serien la província on més acomiadaments hi hauria. Un 22%, un de cada 5 treballadors, quan l'ERO preveu eliminar el 14% del total de la plantilla de tot Espanya. Quedaria saber encara quants d'afectats hi hauria en els serveis centrals de l'antiga BMN. I en el primer dia de cotització dels títols que han rebut els antics accionistes de BMN, les accions de Bankia estan davallant prop d'un 1%. Com a resultat de l'absorció, han rebut una acció de Bankia per cada 7,8 accions de BMN per un total de 205 milions d'euros.